En aquesta segona part comencem explicant com es passa d'un sistema decimal a un sistema binari. Anteriorment havíem vist com passa d'un sistema binari a un sistema decimal. Doncs anem a recordar com es fa al revés. Vinga, com es fa això? Imaginem que tenim un número en sistema decimal, per exemple el 28, i el volem escriure la seva corresponent seqüència en binari. Doncs com es fa? S'agafa el número i es fan divisions successives entre el número 2. Doncs 28 entre 2, 14. Entre 2, 7. Entre 2, 3. I me sobra 1. I entre 2, 1. I me sobra 1. Vale. Doncs quan acabem de dividir entre 2, quan aquí em dona 1, quan el quocient em dona 1, vol dir que hem acabat. Vale. I a partir d'aquí, com es passa del número en sistema decimal al seu corresponent nombre en codi binari? Doncs s'agafa l'últim quocient, i aquesta serà la primera xifra, i s'acompanya seguint el sentit ascendent dels residus, és a dir, el sentit que veieu aquí a les fletxes, va col·locant de forma consecutiva els diferents residus, de manera que és 1, 1, 1, 0, 0. Aquí teniu 1, 1, 1, 0, 0. 28 en sistema decimal equival a 11.100 en sistema binari. Aquí teniu un altre exemple, per exemple, el 100. El 100 està en sistema decimal, anem a escriure-ho la seva seqüència en sistema binari. Doncs anem dividint, fem el que us deia, les divisions successives entre 2. 100 entre 2, 50. Entre 2, 25. Entre 2, 12. Entre 2, 6. Entre 2, bueno, 25 entre 2, 12, me sobra 1, eh? 12 entre 2, 6. Entre 2, 3. 3 entre 2, 1. I me sobra 1. Vale. Per què he parat de fer la divisió? Perquè a l'hora de dividir, l'últim quocient que m'ha donat, 1. Quan arribem a l'1 és quan parem. I quin serà aquesta informació en sistema binari? Doncs posarem com a primera xifra el quocient 1 acompanyat dels respectius residus. 1, 1, anem pujant. 0, 0, 1, 0, 0. Aquí ho teniu. Vale? Vinga, seguim. Aquí teniu dos exemples més, però jo crec que és bastant senzill, eh? Que es vegi millor. El 61 li he anat dividint entre 2, l'últim quocient m'ha donat 1, bueno, he d'arribar a l'1, i a partir d'aquí he posat a l'1 i els corresponents residus seguint el sentit de la fletxa. 1, 0, 0, 0, 1, 0 i 1. Aquí ho teniu. Més exemples. 125 entre 2. Anem dividint entre 2, entre 2, entre 2, entre 2, fins que arribem a l'últim quocient, que és l'1. I a partir d'aquí, 1, seguint el sentit de les fletxes, els corresponents residus. Pues 1, 1, l'1 este d'aquí, i ara vull subiendo. 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1. Teniu un altre exemple per la gent que vulgui practicar una mica més. Vale, doncs vinga. Ara anem a explicar, anem a comentar les diferents operacions, com es treballa en binari. Començarem per la suma mateix. Primer de tot, comentar aquest quadre aquí. Recordeu que estem en binari. Si estem en binari, només treballem amb zeros i amb uns. Tota la informació s'ha de poder descriure amb aquests dos dígits. Anem a sumar dígits. 0 més 0, 0. Cap problema. 0 més 1, què és? 1. Cap problema. 1 més 0 és 1. Vale? Molt elemental. I ara tenim un problema. 1 més 1 seria igual a 2, però estem en sistema binari i el 2 no existeix. Però el 2, recordem la taula aquella que sortia al coixí, 2 en sistema decimal equival a la seqüència 10 en sistema binari. Per tant, 2, si és igual a 10, vol dir que 2 és igual a 0 i me llevo una i acarreo 1. Vale? Per tant, 1 més 1 és 2, aquest 2 el transformem en seqüència binària i és 10, i això s'ha d'interpretar com 0 i me llevo 1. Vale? Anem a explicar-ho això. Per exemple, aquí tenim un exemple. Volem sumar aquesta seqüència binària amb aquesta seqüència d'aquí. Vale? Doncs vinga, anem a sumar. Tenint en compte aquesta normativa que tenim a dalt. 1 més 1, què és? 0 i me llevo 1, que l'apuntarem sempre a dalt de tot.
Quan éreu petits ho fèieu així. 1 más 1, 0. I me llevo 1 que para no olvidarme lo punto aquí, lo punto arriba. Me lo llevo arriba. I ara sumo. 1 más 0, 1. Más 0, 1. Cap problema. Continuo per aquesta columna. 0 más 1 és 1. Cap problema. Continuo per aquí. 1 más 1 és 0 i me llevo 1 que m'hi apunto aquí arriba. Aquests uns de dalt són els que jo m'apunto per no olvidar-me. I ara seguim. 1 más 1 és 0 i me llevo 1 que m'apunto aquí. Aquest 1 que jo m'he llevado no té cap número a sota, de manera que es queda un 1. Sí? De manera que he sumat això. He sumat això seguint aquestes normes, tenint en compte això, esto que me llevo 1 i m'ha donat aquesta seqüència, ¿vale?, binària. Una altra forma de fer-ho, però jo crec que no val la pena, és això d'aquí, amb el mètode anterior, passar-ho a decimal. Esto, si lo passeix a decimal, és 25. Esto, si lo passeix a decimal, és 13. Ho sumeu. 25 més 13 és 38. I a partir d'aquí, que està en sistema decimal, torna a passar a binari. Però és innecessari. Això també és ràpid de fer i crec que bastant més efectiu. ¿Vale? És una cosa que si voleu fer enginyeria heu de saber fer, operar en binari. Anem a explicar una altra suma? Doncs vinga. Diapositiva número 15. Aquí tenim una altra suma. Doncs vinga, anem a comentar-ho. En aquest cas, amb 3. Primer número, primera seqüència, li he de sumar això i li he de sumar això. Seguirem les normes d'abans. Doncs vinga. Aquí en vermell el que he fet és posar-me els números que aniré, los números que me llevo, ¿vale? Perquè aquí una miqueta més clar què forma part de l'operació i què és el que jo vaig arrossegant, ¿vale?, d'una operació a la contigua. L'operació és aquesta d'aquí. Això de color vermell ara ho comentem. Ara són 3, doncs poc a poc. 1 más 1, què és? 1 más 1 és 0 i me llevo 1. Doncs vinga, 1 más 1 és 0 i me llevo 1 que me lo apunto aquí, ¿vale? 1 més 1, fins aquí és un 0, i un 1 que me l'apunto aquí. 0 más 1, 1. Seguim. Segueixo aquest ordre. Este 1, el que me llevava, 1 más 1 és 0. 0 és 0 i me llevo 1 que apunto de moment aquí. Ja tinc 1, ¿vale? 1 más 1, 0, i 1 que me llevo que apunto aquí. Fins aquí era un 0. 0 més 1, 1. Y 1 más 1 es 0 y me llevo otro que apunto encima. ¿Vale? Pues venga, seguim. S'ha d'anar poc a poc, amb això és fàcil, ¿vale? Però també és senzill equivocar-se. 1 más 1 es 0 y me llevo 1. 0 más 1, 1. Más 0 más 0, vuelve a ser 1. Seguim per aquest d'aquí. 1 más 1 es 0 y me llevo a 1 que apunto aquí encima de color rojo. 0 más 0, 0. 0 más 1 es 1. Seguim. 1 más 1 es 0 y me llevo 1 que apunto aquí. 0 más 1, 1. Aquest número 1 no li estic sumant res, de manera que es queda aquí. ¿Vale? Una altra forma de fer-ho és passar això a decimal, que és 31, passar això a decimal, que és 19, passem això a decimal, que és 11, i passem tot això a decimal, que és 61. O passem aquest, passem aquest, passem aquest, sumem el 61 i mitjançant la tècnica d'abans ho tornem a passar al sistema binari, però és innecessari, d'acord? Jo us explico un parell d'exemples, però al YouTube hi ha molts professors que ho expliquen, molts enginyers, i si algú necessita més exemples, ho pot consultar. ¿Vale? Us explico la forma més ràpida que he trobat, perquè també hi ha gent que explica al YouTube que es complica molt la vida. Tot s'ha de dir. 16. Nos vamos a la resta. Sustracció binària. ¿Vale? A veure, primer de tot, anem a comentar la taula corresponent. 0 menos 0, 0. Cap problema. Això ho deixo pel final. 1 menos 0, 1. 1 menos 1, 0. I tenim un problema en aquesta operació d'aquí. 0 menos 1 seria menos 1, però treballo un sistema binari i només puc utilitzar el 0 i l'1 com a dígits. Doncs en aquest cas es pot demostrar, i jo això no ho demostraré, ho podeu buscar per internet, que em sembla que hi és,
0 menos 1 es 1 y acarreo 1 para la operación siguiente. Es 0 menos 1 es 1 y me llevo 1 en préstamo, vol dir això. Ara us comentaré com funciona. ¿Vale? De moment, acto de fe i ens ho creiem. Pues vinga, primer exemple. Volem restar aquesta seqüència d'aquí, minuent, amb aquesta seqüència d'aquí, sustraent. En aquest cas, es fa una línia discontínua i tota la informació que va passar, que me tengo que llevar d'un sitio a otro, en lloc de posar-la a dalt, com la suma, la posarem a sota. Ara veureu per què, és la manera de fer-ho. Anem a comentar-ho, ¿vale? Vull restar això, això d'aquí. Això d'aquí, de moment, com si no hi fos. I resto. Pues venga, empiezo, siguiendo las normas. 1 menos 1, 0. Cap problema. 0 menos 1, 0 menos 1, 1. I m'emporto un emprèstec a l'operació següent. 0 menos 1, 1. I me llevo 1 en préstamo. Però ara l'apuntem a sota. No l'apuntem a dalt, perquè estem restant. ¿Vale? Hi ha una explicació del per què, però ara no importa. Per tant, repeteixo fins aquí. 1 menos 1, 0. 0 menos 1 és 1 i me llevo 1 en préstamo. Ho apuntem a continuació a la columna de davant, però a sota. Sigo restando. 0 menos 0, 0. 0 menos 1 és 1 i me llevo 1 en préstamo, que l'apuntamos debajo. ¿Sí? Seguim. 1 menos 1, 0. 0 menos 1 es 1 y me llevo 1 en préstamo, que lo pongo aquí. Continuem. 0 menos 1 es 1 y me llevo otro 1 en préstamo, que lo pongo debajo del siguiente. Per últim, 1 menos 1 es 0. Una altra manera de fer-ho, doncs seria el que us he comentat abans, no? Es podria passar a decimal i vas fent. Un altre exemple de subtracció, aquest d'aquí. ¿Vale? Aquí potser està en més detall. Vamos a restar a esto de aquí, le vamos a restar todo esto de aquí. Pues venga, segueixo les normes. 1 menos 1, 0. 0 menos 1 era 1 i me llevo 1 prestado. Que en aquest cas ho he indicat a sota de l'operació que vull fer. Sempre a sota, en vermell. Abans d'una línia discontínua, ara ho poso en vermell perquè es vegi. Continuem restant. 0 menos 0, 0. 0 menos 1, 1 y me llevo 1 prestado. 1 menos 0, 1. 1 menos 1, 0. I ara, 1 menys 1, que és igual a 0. De nou, si voleu més exemples, podeu mirar al YouTube, que hi ha molts enginyers que ho expliquen. Jo explico dos i jo crec que la majoria us podeu fer una idea com va. Una altra manera de fer-ho, passar decimal, passar decimal, fer la resta, 25 menos 19 és 6, i això torna a passar-ho a binari. El 6 és igual a 110, d'acord? ¿Vale? Doncs us he comentat dos restes. Vinga, següent. Què toca ara? Doncs producte. Vinga, multiplicació en binària. Primer anem a la taula. Cap problema amb la taula. 0 por 0, 0. 0 por 1 és 0. 1 por 0 és 0. I 1 per 1, que és 1. En aquest sentit, cap problema. I ara anem a multiplicar aquesta seqüència d'aquí, aquest número binari, per aquest número d'aquí. Bé, doncs com es multiplica? Doncs quan éreu petits, igual, no? Aquí teniu la multiplicació. Todo esto lo multiplico por 1, pues se pone aquí. Todo esto lo multiplico por ceros, més a una fila de ceros, i per últim multiplico per 1 i tinc això. De manera que una multiplicació es tradueix en fer una suma. I una suma ho acabem de fer fa unes quantes diapositives. Doncs a partir d'aquí comencem. Copio aquest 1. 0 més 0 més 0, 0. 1. Els 0 no cal que sumi, puc anar directament. 1 més 1 és 0 i me llevo 1, que l'he posat aquí, en vermell. Recordeu que es posava a dalt. Si al 1 li sumo a 0, no li hago nada. 1. Sumem els 1 i ja està. 1 más 1 era 10. Era 0 i me lleva 1, que ho he posat aquí. Si a l'1 li sumo 0, continua sent 1. I per últim, com aquest no li he sumat absolutament res, es queda exactament igual. I fins aquí ja tenim explicada una primera multiplicació. D'acord? Doncs anem a intentar. Ara, si voleu, us comento una altra. Si ja veieu que si sabeu sumar en binari, perfectament sabeu multiplicar.
Vinga, passem al següent. Aquí tenim un altre exemple amb la taula. Vull multiplicar això d'aquí per això d'aquí. Doncs vinga, comencem. Si multiplico això per 1, em queda igual. Si multiplico per 0, todos son ceros. Si multiplico todo esto por 1, exactamente lo mismo. I anem a fer la suma, ¿vale? Tenint en compte les normes de la suma. A l'1 es queda igual. Si sumo zeros, cap problema. Els zeros no cal sumar-los, eh? L'únic que em preocupa és sumar 1 més 1. 1 més 1 era 10, per tant 0 i m'emporto 1, que apunto aquí. 1 més 1 és 0 i és 1 que m'apunto aquí. 1 més 1 és 0, més 1 que apunto aquí. Si a 0 li sumo zeros, cap problema. Doncs vinga, 1 més 0 més 0 és 1, cap problema. I ara continuem. 1 més 0 més 0 és 1. 1 més 1 és 0 i me llevo 1. I anem seguint. 1 más 1 es 0 y me llevo 1 que apunto aquí en el siguiente. 0 más 0, 0. Y 0 más 1 es 1. Si al 1 le sumo dos zeros, es un 1. Y aquí en queda un 1 penjant. De manera que ja hem comentat una mica com dos exemples de forma molt ràpida de multiplicació en binari. És bastant senzill. ¿Vale? La gràcia és que si sabeu sumar, sabeu multiplicar. De nou, el que us deia, podeu passar a binari, que seria 45, este seria 5, ¿vale? 45 por 5, 225 en decimal, perdó, podeu passar a decimal, i aquest número en decimal el torneu a passar en binari i donaria aquesta seqüència d'aquí. Per això és massa senzill de fer com haver de fer tants canvis, no? Que em sembla que no val la pena. I per últim, ens n'anem a la divisió. Farem dues divisions i ja està. Bé, això és una miqueta més complicat. A veure, a l'hora de dividir, aquí no hi ha taula. Divisió binària. Bé, aquí hi ha una sèrie de normes per fer-ho. Dividendo, divisor. A l'hora de fer la divisió, hem d'agafar en el dividend la mateixa quantitat de xifres que en el divisor. Aquí hi ha 1, 2, 3 i 4 xifres. Doncs per poder dividir, han de ser també 4 xifres. 1, 2, 3, 4. El 1110 es pot dividir entre el 1001. Si agafeu l'1, no es pot dividir entre el 1001 perquè és més petit. L'11 tampoc, el 111 tampoc, però el 1110 sí que es pot dividir entre el 1001. A l'hora de dividir, només ens pot donar zeros i uns. Si la divisió es pot fer, sempre hem de provar l'1. Doncs vinga, provem per l'1. I la forma de dividir és molt semblant a quan dividíeu polinomis o quan dividíeu quan éreu petits. Quan éreu petits, fèieu 5 entre 2, 2. 2 per 2, 4. Us apuntàveu el 4 a sota del 5 i fèieu la resta. Doncs aquí igual. Multipliquem 1 per 1001 i ho posem aquí sota. I fem la resta. Com? Doncs com a resta, ho hem explicat abans. 0 menys 1. Fem la resta, en aquest cas, i seria 0 menys 1, 1. 1, i recordeu que em portava un emprèstec, que en aquest cas no ho he posat, però estaria per aquí. 1 que em porto emprèstec. 1 menys 0 seria 1 menys 1, que és 0. Ara resto 1 menys 0, que és 1, i 1 menys 1, que és 0. I m'ha donat això d'aquí. 0, 0, 1, 0, 1, 1. Doncs vinga, ara això d'aquí ho hem de dividir entre 1001. D'acord? Bé, m'ha donat 0, 1, 0, 1. Per continuar la divisió, perdó, baixo aquest. I ara, sí, això d'aquí té el mateix número de xifres que això d'aquí i puc continuar la divisió. Torno a començar. Per quin número de dividir? Si la divisió es pot fer, i en aquest cas es pot fer perquè aquest número és més gran que aquest, provem el número 1 i multiplico. 1 per 1001 és 1001. I fem la resta. 1 menys 1, 0. 1 menys 0, 1. 0 menys 0, 0. I 1 menys 1, 0. En aquest cas, molt fàcil. No he tingut cap problema. Baixem directament l'altre 1. Baixem aquest 1 d'ahir. Aquí m'ha donat, veieu, el residu m'ha donat 10. Baixem aquest 1 d'aquí i em dona 101. Però 101 no es pot dividir entre 1001. He de baixar un altre de forma consecutiva. Si jo baixo l'últim número, el següent, doncs hauré de col·locar un 0,
perquè el que he fet és baixar 2 de forma consecutiva. Això és tal qual quan dividim. Si al bajar este la divisió no se puede hacer, se pone aquí un 0 y se baja el otro y me da un número que ahora sí que es más grande que este y se puede dividir. Doncs vinga, 1011. Es pot dividir entre aquest número? Sí. Quin número provem per fer la divisió? Doncs l'1. Doncs vinga, multipliquem. 1 per 1001, 1001. I restem. 1 menos 1, 0. 1 menos 0, 1. 0 menos 0, 0. I 1 menos 1, 0. I a partir d'aquí, si volguéssim continuar la divisió, hauríem de posar decimals. És quan parem. De manera que he dividit el dividend entre el divisor i m'ha donat aquest quocient i aquest residu. ¿Vale? Parem quan ja no puc baixar més números i hagués de posar decimals, que són comes. Per tant, per dividir, s'ha de recordar també l'operació resta. Vinga, anem a fer una altra divisió en detall i ja estarà per avui. 21. Aquesta d'aquí. A veure, ho comentem. Dividendo, divisor. Per dividir, què hem dit que s'havia de fer? Agafar el mateix número de xifres en el dividend, en el divisor. 11 es pot dividir entre 10? Sí, doncs no cal agafar més. Com es feia la divisió? Doncs 11 entre 10, si es pot dividir, hem de provar l'1, ¿vale? Perquè només hi ha dues possibilitats, l'1 i el 0. Doncs vinga, multipliquem 1 per 10 i ho posem a sota de l'11. Aquí ho teniu. Resto. 1 menos 0, 1. 1 menos 1, 0. Continuo la divisió. Continuo la divisió, baixo aquest i el 10 es pot dividir entre el 10? Sí. Per tant, si es pot fer la divisió, poso un 1. 1 per 10, 10. Ho col·loquem aquí. Fem la resta. 10 menys 10, 0. 0 no es pot dividir, ¿vale? 0. Ara, perdó, baixo al següent. 0, 0 no es pot dividir entre 10. Per tant, això que implica haver de baixar un altre. En el moment que estic posant un número de més, és quan he de posar un 0. Però continuem tenint el mateix problema. 0, 0, 1 tampoc es pot dividir entre 10, sinó que n'he de baixar un altre. Com he de baixar un altre, he de col·locar un altre 0. Vale? He de col·locar un altre 0. I ara, a partir d'aquí, el que em dona sí que es pot dividir. 10 entre 10 és 1. 1 per 10 és 10 i al fer la resta em dona 0. De manera que al dividir això entre això m'ha donat això d'aquí. Sí? Ja hem comentat la suma, resta, el producte i la divisió. Si vosaltres voleu més exemples, jo també us assignaré després un parell d'exemples, igual de divisions, que és el més complicat d'explicar en algun dels enllaços. I fins aquí la primera explicació del tema. Com a activitat veureu que tindreu uns mots encreuats que jo crec que us agradaran. Vale? Doncs vinga, deixem l'explicació teòrica aquí. Fins al proper vídeo. Ens escoltem. Adeu.